Aquesta imatge repetirà Barcelona durant 8 anys més. I és que l'associació GSMA ha anunciat que la ciutat comtal organitzarà el Mobile World Congress i mantindrà la capitalitat del mòbil fins al 2023. La decisió s'ha pres de forma unànime. Des de l'Ajuntament de Barcelona, Ada Colau ha celebrat aquest acord i ha exposat la seva voluntat d'ampliar la vessant social d'aquest esdeveniment. I també que serveixi més per desenvolupar una indústria local vinculada a la tecnologia mòbil, a les noves tecnologies en general i sobretot en les seves aplicacions més socials, més ambientals, més sostenibles. En l'edició passada, la desena, el Mobile World Congress va atraure més de 94.000 visitants de 200 països i més de 200 expositors. Va generar beneficis de 436 milions d'euros i van treballar prop de 13.000 persones. Estem convençuts que ens permetrà consolidar la nostra vocació que hem anat desplegant de convertir-nos en un gran hub tecnològic del món i al mateix temps en una de les capitals mundials del turisme de negocis. La propera edició del Mobile World Congress es farà a Fira Barcelona del 22 al 25 de febrer.